Thank you.
més per sobre una via que encara no té un destí final. Comptes tots els dies que fan falta i és que no perds l'esperança. Després diuen que no tenim ideals. Vius en un món que canvia, on poques coses t'inspiren. Jo estic amb tu. Contemplarem el món des d'un miratge perdut al mig del mar i esperarem que arribi el dia en què tot torni a ser especial. No deixarem entrar suïcides que ens governin com abans i esperarem que la distància ens ensenyi a tots que som iguals. Contemplarem